de les dificultats que ha tingut el Jaume Vilella per estar aquí, demanaria al director Manel Solà, el director de Ponent, que en 2 minuts ens parlés de Marraco. Sé que no li faig un favor, però sé que ho farà molt bé i que ens donarà la visió total de la taula. No sé, d'això seria... D'això se diu agafar traïció, perquè ni preparació, ni papers, ni presentació, ni res. A veure, en un principi el Jaume Vilella, que estava previst que vingués a explicar l'experiència que té treballant amb nosaltres al Centre Penitenciari de Ponent, doncs ja ha sortit un tema que no l'ha deixat venir d'última hora i tampoc no li ha deixat que cap altre es prepari la seva intervenció. Jo no sé el que pensava dir, però el que sí que faré serà explicar breument en què consisteix el programa que ell porta a terme. Bueno, no és un programa, és una manera de fer, una manera de col·laborar diferent del que hem vist fins ara, i després explicar també o donar una petita pinzellada del que suposa per a nosaltres com a institució, com a centre penitenciari, no des de pel punt de vista de l'entitat. Bé, és una col·laboració, com dic, diferent al que hem sentit fins ara, perquè no es tracta d'una col·laboració que aporti als professionals, als voluntaris dintre del centre penitenciari, sinó que és una col·laboració que ja ve de molt antics, des de fa 28 anys concretament, i és... ajudar a que la feina o la tasca que s'està fent dintre del centre penitenciari surti a la ciutat, surti a la ciutadania, i és el Premi Marraco. El Premi Marraco és una activitat cultural que està ja molt, molt inserida dintre del que seria l'agenda cultural de la ciutat de Lleida, i es tracta de muntar una exposició amb tota la sèrie de treballs que es fan als tallers artístics dels centres penitenciaris. Van començar el primer, segon any amb tallers només del centre penitenciari de Ponent, però de seguida es va pensar que tot això s'havia d'allargar i van començar a bastir tots els centres penitenciaris de Catalunya. De què es tracta? Es tracta simplement de que tota la feina que es fa dintre del centre penitenciari, o una part important de la feina, estic parlant d'activitats de lleure i culturals, doncs siguin conegudes per la resta de la ciutadania. La porta a terme el Cercle de Belles Arts, diguéssim com a estrella, és el Cercle de Belles Arts de Lleida, el que d'alguna manera, de manera accidental, va veure en alguna visita al centre, o exactament no recordo perquè en aquella època jo crec que ni estava, va veure la feina que s'estava fent i van dir: escolta, això ho ha de veure la gent del carrer, ho ha de veure la societat, i a partir d'aquí van començar a posar-se d'acord amb l'Ajuntament, amb el centre penitenciari i demés per muntar aquesta exposició. Llavors, es tracta d'una exposició anual emmarcada bàsicament dintre dels actes culturals de les festes de tardor de Lleida. Es diu Marraco. Marraco per què? El Marraco és
la bèstia emblemàtica de la ciutat per la mainada de Lleida, i van pensar que, bueno, que aquesta seria una bona opció. A partir d'aquí, com dic, van engegar i van intentar lligar l'Ajuntament, i el que fan és simplement fer tota la publicitat, se fan càrrec del muntatge de l'exposició, se fan càrrec dels premis, de la quantia econòmica que valen els premis, es fan càrrec del local on s'ha de fer, on s'ha de muntar aquesta exposició, i com dic, és un referent cultural a la ciutat, i és un referent que els ha valgut d'alguna manera el títol de ser els degans de Catalunya en l'exposició, en el muntatge d'aquest tipus d'activitat. A banda del que seria el Marraco, que és l'activitat amb la que es va començar, ha sigut per nosaltres és molt important, en el sentit de que és una activitat que ha lligat molt, que ha tirat molt dels professionals que treballen també al centre penitenciari, monitors artístics, i després amb una altra sèrie d'activitats que s'han engegat a partir d'aquí, amb mestres, amb dinamitzadors de biblioteca i amb la resta de educadors i la resta de professionals, no? Que són els que preparen tot aquest material que després anirà cap a la ciutat de Lleida. Com dic, a partir d'aquesta experiència a Marraco, el Cercle de Belles Arts va continuar d'alguna manera engrandint aquesta col·laboració, i va continuar amb una, bueno, és també un concurs de tipus literari, que també tot el càrrec econòmic s'ho fan des del Centre Cercle de Belles Arts i des de l'Ajuntament de Lleida. És una, com he dit, un concurs literari pels voltants de Sant Jordi, un concurs de poesia, i que també està obert a tots els interns dels centres de Catalunya. I per acabar, a part de tot això, ara ja han entrat també, o sigui, van veure una mica tot el que s'estava fent, i bueno, doncs es van animar i van començar des del mateix Cercle de Belles Arts, i amb alguns contactes que tenien amb altres institucions de la ciutat, han aconseguit de que comencin també a fer activitats d'aquestes més normalitzades de les que hem estat veient aquí, és a dir, amb voluntaris dintre del centre penitenciari. Evidentment, tot el que toquen i tot el que treballen és a nivell de cultura, a nivell cultural, i així, de mica en mica, estan introduint activitats, doncs, com, per exemple, monitoritzen grups de teatre, monitoritzen grups de dicció i de rapsodes i coses per l'estil. I han aconseguit que altres entitats culturals de la ciutat, per exemple el Sicoris Club, és un club esportiu i cultural, doncs també comencin a entrar a la presó i a fer petites coses amb el centre penitenciari. No? Es dinamitzen cada vegada que tenim alguna festa, alguna celebració especial, doncs per Nadal o per la Mercè, o simplement per aquests actes de Marraco o de qualsevol altre, doncs porten gent que ens ajuden a amenitzar aquestes festes, no? Pues en grups de teatre, en grups d'esbars dansaires, en grups de rapsodes i coses per aquest estil. Per nosaltres ha estat una experiència molt bona, ja dic que és una experiència que ja dura 28 anys, caminant junts, que estava fins i tot abans de que es muntessin les taules de participació social, i que d'alguna manera doncs han continuat, i cada vegada amb més força.